E que poderem he da vaquero? Huec. Huec, pas zuai. Sai, ket bawa Misha, ce qui va me he. Quan te passeies pubos de la famille ou els amics, que hi ha ple de llocs que podes crear. Tau primer lloc que has besoin de branques dretes com un bigo. Què en podem fer? Et jo, el lloc de les pailletes. E sabes la regla? Que cau hicar les branques en piedra e les tirar sense mudar les altes. Un lloc de paciència e d'agilitat. As-tu? Pas a hesitar. Avez dieu que as ideies de poder inventar llocs de branques e caiaus e que les me podes mandar. Ara tu. Ara que te vau a Misha o dus au lloc. Tous temps de branques heu quadriatge puisque cau dus objectes diferents taus dus llogaires. Per exemple, joies e caiaus. Era reconeixes aquest lloc? Que era el lloc dos arengats. Cada llogaire que deu alinear els tres objectes horitzontalment, verticalment o en diagonal, t'ha poder guanyar. Que has guanyat? Ja. El lloc dos arengats que ha estat inventat a l'Antiquitat e que en trobam i oberció al primer segle abans Jesucrist de l'Imperi Romà et a soquiei de les pailletes que cau anar du costat de Xina. E clic e crac el lloc que hi ha acabat, ara vets. T'ha de hora e a tu de he.